El carrer Major de Constantí es va omplir de tractors amb motiu de l'acte de commemoració de les protestes agrícoles del 1977. La pagesia del municipi va voler recordar amb un mural aquesta efemèride, que es considera un dels embats reivindicatius més importants dels últims temps de la pagesia. Llavors, algunes de les seves queixes feien referència a l'elevat preu dels carburants i a la caiguda del que es pagava per productes com l'avellana, un panorama similar al d'ara. Treballem tot l'any i hem de treballar molt, i després el nostre fruit no se li dona valor. Nosaltres no cobrem costos, estem perdent diners. La feina tenim en mantindre els patrimonis, perquè amb aquests preus que han obert en guany, que han obert uns preus a la baixa, quan hi ha inflació que tot ha tirat amunt. El 1977 els avellaners ocupaven més de 30.000 hectàrees al Camp de Tarragona i ara no s'arriba a les 10.000. L'evolució de la maquinària ha facilitat la feina a la pagesia, però no és suficient per assegurar el relleu generacional. El fet de treballar per sota de preu de cost impossibilita que els joves ho vegin com un negoci viable a llarg termini. No s'aguantarà, i això el que farà és que el pagès, que és gran, n'hi anen abandonant, i el jove no podrà continuar si no es mira de donar un valor afegit al nostre producte. El preu de l'avellana ha caigut enguany pel que fa a la majoria de varietats. L'única que ha aconseguit mantenir el mateix que el 2021 ha estat la negreta. Tot i això, l'augment del preu dels carburants, subministraments, herbicides i adobs han deixat el marge de benefici en nombres negatius.